El nou disc de Montse Castellà es diu Salicòrnia, com la planta marina característica del Delta de l'Ebre, una de les grans fonts d'inspiració de la cantautora tortosina. Salicòrnia és una planta que creix de manera espontània i constant, com les melodies. És una planta que protegeix el litoral mediterrani davant dels temporals i que quan fa això se troba com a la intempèrie, sovint com els humans, davant dels moments complicats de la vida. Les 12 cançons de Salicòrnia es publiquen aquest dimarts, tant en format físic com a plataformes digitals. Castellà el defineix com el seu treball més diferent. Sense deixar de banda la seva faceta reivindicativa, explora altres estils i altres temàtiques. Un disc que també ha estat creat en una època de recolliment, però també de bloqueig per a molts, com ha estat el confinament. No parlo de l'Ebre, que dius, com pot ser? Bueno, l'Ebre ja el porto a l'ànima, n'he parlat moltes vegades i el tinc a l'accent de la meva manera de dir i de fer. Per tant, he buscat parlar d'altres coses més quotidianes, del dia a dia, dels sentiments, de l'amor, del desamor, de la vida, de la natura també, evidentment, perquè m'ho rodeja i la porto en mi. Però és el disc més eclèctic i més diferent pel contingut, pels estils musicals i per la manera com hem abordat les cançons. Tinc companys de professió que en aquests moments així difícils pues, ho han intentat i no els hi sortia res que els convencés. En el meu cas, estic de sort i cada cosa que anava creant, per això també crec que és el disc més diferent i potser el millor que he fet fins ara, perquè cada cosa i idea que tenia, jo que sóc molt exigent, me semblava bé. Me sortien cançons de llum i de somriure i de llibertat i tan diferents a el que havia fet fins ara. N'estic molt contenta i espero que la gent li sigui això, refugi i que la faci emocionar i somriure a parts iguals. Lluís Llach és una de les veus que acompanyen a Castellà, però també hi ha la petjada de la cantautora nord-americana Joan Baez, versionant per primer cop un dels seus temes en català. Col·labora en el sentit de que m'ha permès traduir al català una cançó seua, Diamonds and Rust, que l'he traduïda com a Rovell i Diamants. No s'havia mai traduït una cançó seua original de l'anglès al català. Ho he volgut fer per homenatge a la seva trajectòria, a més, ara que acaba de fer els 80 anys, i per agraïment, no només al seu compromís, sinó també al fet de que fa un any i mig me va demanar de poder col·laborar en ella i fer un parell de duets en la seva gira de comiat per Catalunya. El disc que ha produït l'estudi tortosí 198 Music té ara per davant un camí als escenaris marcats també per la pandèmia. De moment s'estrena al Barnasants dilluns que ve, amb totes les entrades venudes.